Ja. Nosaltres us recomanem Jumbe Jones i el superguapo d'en Warren. Perquè aquest llibre és molt guai i tracta d'una nena que, bueno, que ve un nen nou a l'escola que li agrada molt. I, bueno, i el nen al principi no li agrada aquesta nena, però al final són superamics.